Doncs avui hem volgut venir aquí per mostrar que efectivament un compromís tan important com el del nou Hospital de Viladecans l'estem complint. L'estem complint en temps i forma. Pel volum econòmic, pel volum pressupostari, com dic, és una de les grans obres que està fent el Departament de Salut al conjunt del territori. Al conjunt del país trobarem molts pocs altres llocs a la geografia catalana en què s'estigui parlant de fer un hospital d'aquesta magnitud, de fer un nou hospital, perquè al capdavall podem parlar d'un nou hospital que, quan sumem a més tot el que caldrà invertir en equipament, ens puja a un volum de més de 80 milions d'euros. Insisteixo, en molts pocs llocs de Catalunya avui trobarem inversions d'aquesta magnitud. I s'havia de fer. A Viladecans s'havia de fer això. S'havia de fer perquè el Baix Llobregat és un dels reptes que tenim com a sistema de salut. Al Baix Llobregat hi ha una demografia densa, hi ha una part molt gran de la població del conjunt del país. Necessitàvem equipar el Baix Llobregat per estar a l'alçada de les necessitats que tindrà el Baix Llobregat al segle XXI. El que ens sembla que és important és explicar-li als ciutadans d'aquí, d'aquesta part del Baix Llobregat, que aquest somni ja comença a deixar de ser un somni. Aquest somni comença ja a ser una realitat. Abans que acabi l'any 2017, en aquest solar hi haurà operaris, començaran les obres. A principis del 2018, en aquest solar hi haurà màquines, hi haurà excavadores i al cap d'uns mesos arribaran les grues. I per tant, ara ja està. Ara ja no és un somni, ara ja no és una reivindicació, ara ja no és una vella reivindicació, ara és una realitat i és una realitat molt important pel conjunt del país.